El timelapse és una tècnica que s'ha posat molt de moda en els últims anys i que consisteix a crear un vídeo a partir de diferents fotogrames que permeten veure, en qüestió de segons, seqüències de la vida real que passen en minuts, hores o dies sencers. I n'hi ha de 1000 tipus i durades diferents, com aquest, que mostra el màpping que es va projectar durant unes hores a la façana de l'Hospital Sant Pau de Barcelona. O aquest altre, que ens converteix en espectadors privilegiats dels moviments dels coralls, que a primer cop d'ull són molt complicats de percebre. Per aconseguir-ho, l'autor va capturar 25.000 fotografies durant tot un any, i el resultat és hipnòtic. Com el d'aquest muntatge que ens permet veure com esclaten literalment les flors. I nosaltres, eclipsats per aquests vídeos, ens hem proposat fer el nostre timelapse. Quedem a Barcelona amb el fotògraf Jordi de Temple, que en els darrers anys n'ha fet gairebé un miler. La localització és el primer punt que cal estudiar amb calma perquè el muntatge sigui un èxit, i ell ens proposa pujar a Montjuïc. Mira, en aquest cas és un paisatge bastant típic de Barcelona, que és bastant reconeixible. I en aquest sentit tenim tràfic de cotxes, que això sempre és molt agraït de veure en timelapse. També tenim persones que estan passejant i núvols. Avui el dia acompanya i tots aquests elements fa que el timelapse sigui atractiu a l'hora de veure'l visualment. Doncs posem fil a l'agulla. En primer lloc, cal plantar els trípodes i el Jordi col·loca més l'slider, aquesta guia que ens permetrà moure la càmera i afegir moviment al vídeo. Però si no en teniu, no patiu. De timelapse també n'hi ha d'estàtics. Mentre en Jordi calibra l'slider i marca la distància del recorregut de la càmera, li demanem els 3 consells bàsics per tenir un bon resultat. És molt important, sobretot, que el trípode estigui en una superfície molt estable perquè estarem una estoneta i necessitem que la càmera no es bellugui durant tot el procés, que les bateries abans de començar estiguin carregades perquè no ens quedem curts d'energia en meitat del plano i targetes amb molta capacitat. Prenem nota de tot i ens ensenya a preparar els paràmetres de la càmera per adaptar-nos a la llum de l'escenari. I ara, la clau del timelapse. Calcular l'interval de temps entre fotograma i fotograma. Hi ha aplicacions que ens ajuden. Introduïm el temps que volem que duri el vídeo, en aquest cas 10 segons. L'app ens indica que la càmera haurà de disparar una fotografia cada 14 segons, que tardarem una hora a fer el timelapse i que farem un total de 250 fotografies. S'introdueixen les dades al disparador i ara només ens toca esperar. Aquí teniu el resultat. Però si amb aquest timelapse no n'heu tingut prou, observeu el recorregut espectacular de la Barcelona de nit que va fer el mateix Jordi de Temple. Un escenari al qual va recórrer també per il·lustrar el videoclip Barcelona s'il·lumina dels catalans Buos. Un camell falagós a l'estació de Sants, exbolingues reciclats, disfressats de runners, periodistes cremats que viuen de fer banners arribant a Ciutat Vella, cantautors que ja no canten i a la porta de l'ou